Quin gran negoci és fer amics. Quin gran negoci. Per tant, visca l'amistat. Ara bé, en primer lloc, vull donar les gràcies al Gremi d'Editors de Catalunya per aquest premi insospitat i generós. I vull fer-ho amb la màxima humilitat, reconeixent la seva intel·ligència, objectivitat i equanimitat. Qui soc jo per permetre'm posar en dubte el seu bon criteri? Els honors, com inevitablement ens pugen al cor, ens empenyen a dir 4 paraules que siguin amenes, emotives i una mica intranscendents. Qui gosaria avui imitar Miguel d'Unamuno? En una ocasió, en lliurar-li a Alfons XIII un premi, li va dir «Gràcies, majestat, m'ho mereixo». I com que el rei li fes notar que normalment els guardonats solien insistir que no s'ho mereixien, don Miguel li va xivar «I tenen raó». El que jo us puc dir és que un premi com aquest ens situa, i soc molt sincer en dir-ho, ens situa davant el perenne compromís d'haver-ho merescut. Així com en qüestions econòmiques acumular deutes és un mal negoci, en les relacions humanes el més pobre és qui no ha contret cap deute de gratitud. Jo en tinc moltes i cadascuna m'ha enriquit. El 1921, el ministre d'Instrucció Pública, César Silió, va convocar un concurs per a la publicació d'un llibre que fos un viatge ideal per a Espanya, tot seguint el model de Cuore d'Edmundo de Amicis. Es va declarar desert, però va estimar l'aparició d'un llibre editat pels germans maristes i escrit per Fra Justo Pérez d'Urbell. Es titulava El libro d'Espanya. Va sortir a la llum el 1928. Aquest era l'únic llibre que hi havia a casa meva. I era objecte d'una veneració tan estranya que el preservava de tot ús. Estava guardat en un armari entre els plecs d'uns llençols de tanta qualitat que no recordo que es posessin mai en un llit. Només jo, que no sabia llegir, el treia del seu refugi amb la consciència de fer alguna cosa inconvenient i em passava les hores mortes contemplant les seves magnífiques il·lustracions. Un dia el vaig portar d'amagat a escola, com qui porta un tresor, però va passar desapercebut perquè no podia competir amb la pistola que havia agafat el seu pare, el fill d'un guàrdia civil del poble, i que va anar circulant de pupitre a pupitre sense que el mestre se n'adonés. Com van saber després, estava carregada. Vaig començar a sospitar llavors que la capacitat de convicció d'un llibre és molt inferior a la de les pistoles i que les revolucions triomfants són les dels pistolers armats de llibres. A mi, cap llibre m'ha donat més bones estones de lleure. Si soc, qui ho soc, un fetitxista del llibre, a ell s'ho dec. Com en aquella època no s'educava els nens d'esquenes a la tragèdia, la meva mare ens contava contes terribles, tremendistes, amb un dramatisme tan afilat que els personatges es quedaven a viure entre les ombres de casa nostra. Però els meus cosins sempre estaven desitjant quedar-s'hi a dormir per sentir-los una vegada més, sense variar una coma. La meva mare posava uns coixins als peus del llit i dormíem formant 2 fileres, amb els caps als extrems i els peus al centre. Recordo el de la nena a qui la seva mare va enviar a comprar una freixura a la carnisseria, però es va entretenir jugant i va perdre els diners. Per por de tornar a casa amb les mans buides, va anar al cementiri i en va treure una d'un difunt. La mare la va cuinar i se la van cruspir per sopar. Però a mitjanit, una veu greu i profunda va despertar la nena. Maria dura, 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 deia, que vinc del cementiri a agafar-te la freixura. Ja soc el primer esglaó. La nena acudia a protegir-se als braços de la seva mare preguntant-li «Ai, mare, qui serà?» I la mare contestava «Calla, filla, que ja se n'anirà», però no se n'anava.
I la veu anava pujant un a un els esglaons amb aquesta cantarella fins que va arribar a la porta del dormitori i... No menys terrible era el conte de la nena a qui la seva àvia àvara i despietada va enterrar viva perquè havia donat una figa i mitja a un pobre vell que va trucar a la porta demanant almoina. Al poble la van donar per desapareguda fins que a l'estiu uns segadors van sentir una veu infantil que cantava «Segadores que segáis, no seguéis mi lindo pelo, que la tuna de mi abuela me ha enterrado por higo y medio». I què dir d'aquell nen a qui la seva mare malvada va matar en veure sorpresa per ell quan abraçava un tal senyorito Alfredo? Per amagar el que feia, va cuinar el nen, posant la llengua en sartén i la cabeza en cazuela. Quan el pare va preguntar pel seu fill, la mare li va respondre «Le he dadito pan y miel y se ha ido a casa a su abuela». El primer bocí que va agafar amb la forquilla va ser un trosset de llengua del nen, que llavors va parlar dient «Padre mío, no me comas, que soy tu riquita prenda». Tot això ha quedat contaminat d'incorrecció política, però aquestes històries, amics, ens ensenyaven que és sobirà qui té poder per instaurar l'estat d'excepció. Per això em dol tant que hagin cancel·lat un llibre tan excepcional com Huckleberry Finn, o que l'empresa que gestiona els drets de les obres de Roald Dahl n'hagi esborrat les expressions que no s'avenen amb la correcció política. Per apaivagar subtileses, avui la Caputxeta la vesteixen de violeta mentre desconstrueixen el llenyataire i fan inclusió amb el llop. A mi m'agrada l'avís de lectura que Mark Twain va posar a la capçalera del seu Huckleberry Finn i que diu el següent: els que intentin trobar una genialitat en aquest relat seran processats. Els que intentin trobar un ensenyament seran desterrats. Els que intentin descobrir un argument seran afusellats. Twain ens invita a una aventura molt, molt més gran, la del desviament del curs del Mississippi per fer-ho desembocar a la història de les lletres. El primer llibre de la meva propietat va ser l'Enciclopèdia Álvarez, que començava amb la història sagrada, farcida de grans relats, tan intensos com els contes de la meva mare. Dos fonts nodreixen la imaginació occidental, els mites grecs i les històries bíbliques. Hauríem de preservar totes dues si volem prendre'ns seriosament una didàctica de la literatura. I així arribem als meus 9 anys. Un dia es va presentar a casa meva el metge del poble, don Ramiro Layana. El meu pare havia mort 4 anys abans i aquell bon home, per les raons que fossin, s'havia fixat en mi. Li va dir a la meva mare una cosa inaudita que va canviar completament la meva vida. Gloria, este muete sirve para los estudios. Muete, al centre i al sud de Navarra, és el noi, no? Este muete sirve para los estudios. Fins a aquell moment, el meu futur no era cap problema, seria el que Déu volgués. Ara, el possible s'imposava la realitat i la meva mare no es podia creuar de braços. Don Ramiro, el metge, va confirmar el seu diagnòstic deixant-me uns quants llibres. En llegir-ne un, havia d'anar a la seva consulta el metge, no el mestre. Havia d'anar a la seva consulta per, sense fer cua, transmetre-li les meves impressions. En resum, vaig acabar amb una beca en un internat d'Alsàsua, un poble euskaldun a 150 quilòmetres del meu poble, a Zagra. Van ser aquells uns anys molt, molt durs. En primer lloc, perquè van suposar un abandonament radical d'un bon grapat d'amics íntims, el Capitán Trueno, el Jabato, Flecha Rota, el Guerrero de l'Antifaz, Tarzán, Roberto Alcázar i Pedrín. Tots van quedar enrere. En segon lloc, perquè els meus companys d'internat reien de mi, perquè, segons deien, jo parlava malament, quan al meu parer els qui parlaven malament eren tots ells.
Quantes nits m'aixecava del llit a hores intempestives i vagava per l'enorme edifici gelat de fred, buscant una porta mal tancada per fugir de la gàbia. Ja tenia pensat que seguint la via del tren arribaria a prop de casa meva, 150 quilòmetres. Una nit vaig decidir engegar la televisió i em vaig trobar amb les imatges del primer home trepitjant la lluna. Però va arribar un moment que encara que estiguessin obertes totes les portes de l'internat, no n'hagués sortit, perquè el meu poble va deixar de ser meu, alhora que vaig descobrir la biblioteca escolar, que m'oferia un món sense barreres amb la companyia aventurera de Karl May, Salgari, Stevenson, Verne, fins i tot la llegenda daurada de Jaume de la Voràgine, i fins i tot el llibre de text d'història de l'editorial SM, redactat per algú amb prou sentit de la ironia com per posar a peu d'una imatge de la reina Isabel II, tan generosament dotada per la naturalesa, aquesta frase: Narváez fue el más firme sostén de la reina. Des de llavors, inevitablement, he trobat molt morbosa l'Espanya isabelina. Recordo especialment quan pujaven un grupet reduït, molt reduït, a la teulada del centre del col·legi i ho feien no sense greus riscos, per asseure'ns just al carener i ens dedicaven a fumar, cosa que ens provocava forts marejos, però ens ajudava a veure cavalcar per les praderes del Far West l'Apache Winnetou i el seu amic Old Shatterhand. No se'n parla, però el nen pobre que vol expandir els seus horitzons ha de pagar un preu sentimental enorme, el del desarrelament. Jo també vaig començar, sense adonar-me'n, a sonar estrany als meus amics d'infància i a sentir que la vida de Zàgara al meu poble se m'havia quedat estreta, sense tenir una vida alternativa. Uns anys abans, tindria 8 o 9 anys, vaig descobrir que a casa de la meva germana, que em passa 16 anys, hi havia una petita prestageria i que, sobre de tot, en un lloc inabastable per a un nen, hi havia un llibre, que ja que era inabastable, projectava sobre mi una tentació irresistible. Posant un tamboret sobre una cadira, vaig fer-me amb ell. El vaig llegir sencer, sense entendre res. El llibre es titulava La dama de les camèlies. Ara bé, els qui em van empènyer definitivament a la lectura van ser els meus companys de l'Institut Benjamín de Tudela. El culpable principal va ser Chivite, que parlava meravelles de 2 llibres prohibits. L'un era, sembla estrany, però en quina emoció, en quin sentiment d'estar descobrint alguna cosa absolutament pecaminosa i prohibida. Aquests 2 llibres prohibits eren l'un, els 12 Cèsars de Suetoni, i l'altre, el Satiricon de Petroni. Chivite es va pervertir, i per això mateix sempre estaré en deute amb ell. Si m'he centrat en els contes de la meva mare i en les meves primeres passes per la lectura, és perquè els vull transmetre una convicció. Llegir amics no ens ajuda a viure millor. És viure intensament el que ens ajuda a llegir millor. El que no hi ha a la vida no es pot trobar en un llibre. Qui no s'ha trobat mai amb Superman, què en pot saber de superherois? Un dels grans pedagogs dels nostres dies, Geoffrey Canada, recordant la seva infància al sud del Bronx, escriu a les seves memòries: un dels dies més tristos de la meva vida va ser quan la meva mare em va assegurar que Superman no existia, perquè fins i tot a les profunditats del gueto estava segur que vindria. Em vaig posar a plorar. La meva mare pensava que ho feia perquè havia descobert que Superman era tan irreal com Santa Claus, però en realitat estava plorant perquè ningú no arribaria a aplegar prou poder per salvar-nos de la misèria. Doncs bé, jo dedico aquest premi, amb el vostre permís, a Superman, perquè sí que existeix. Jo el vaig conèixer, era el metge del meu poble, i vaig tenir la fortuna d'agrair-s'ho el dia que el govern navarrès em va concedir la creu de Carles III el Noble.
Ell va sentir les meves paraules per pura casualitat a la ràdio pocs dies abans de morir. Per acabar, vull fer uns agraïments molt especials. En primer lloc, vull agrair a Jordi Nadal haver publicat 2 llibres molt importants per a mi sobre l'arte de leer, que m'ha permès donar un munt de xerrades per Espanya i per Hispanoamèrica, i Mi família és bestial, escrita a 4 mans amb el meu net Bruno, que està present, i que va passar desapercebut. Vull també manifestar el més sincer agraïment a 2 grans professionals, els meus socis de l'editorial Rosa Merón. Francisco Martínez, que és una figura central en la meva biografia d'escriptor, i Mauricio Restrepo, un dissenyador genial. Tots 2 m'han permès descobrir el llibre des d'una altra perspectiva, la d'editor, que és, sens dubte, l'última professió realment aventurera que ens queda. I a tots, amb els que tinc deutes de gratitud pendents, que sàpiguen, us ho dic seriosament, no les penso saldar mai. I això és tot.